El minipop més esperat va arribar al Passeig de les Palmeres de Tarragona el passat 1, 2 i 3 de juny. La llum d'un acord major i obert que t'acaba. Aquesta era la 8a edició del festival i va generar una gran expectació i per primera vegada es van esgotar totes les entrades anticipades 15 dies abans del festival. Quan de nou la dignitat comença una cara. El recinte del minipop va obrir les seves portes el divendres a la tarda fins diumenge a l'hora del vermut. La zona de concerts començaria amb Renaldo i Clara, Joan Miquel Oliver i De Souza. Tot seguit, dissabte van pujar a l'escenari TMN, Quintana, Mareta Bufona, Ferran Palau, Mishima i La Iaia. Caminarem pel pas del temps. I finalment, el diumenge, amb Joan Masdeu. Saps que la pressa mata, respirarem. Això està passant ara. A més, l'oferta de tallers creatius va ser més completa que mai, com la Silent Disco, a càrrec dels DJs de la Sala Zero, l'Espai Nadó de Tacletes i moltes més activitats en família, que és l'essència del minipop. I escurçant-se les distàncies sobre la marxa, està passant ara. Això està passant.